Oli, com esteu? A veure, després de 2 setmanes sense aparèixer, avui parlarem d'un tema que té a veure en la vaga d'educació. A veure, com bé sabeu, jo estic treballant a França. Per allà l'any 2013 o així, en les fortes retallades que hi havia pel PP, una de les opcions era quedar-te vagant pel desert, intentant que t'agarraren de professor, i alguns de la meva carrera triarem en anar-se'n a Tolosa del Llenguadoc. I clar, jo quan vaig estar allí, jo vaig fer un màster d'hispàniques, d'acord? Que allà tu tens licència 1, 2, 3, primer, segon, tercer, i quart i cinquè en realitat són màster 1 i màster 2. Màster 1 et prepara per a el que és l'oposició, amb les mateixes activitats que tu has de presentar per a l'examen, traducció, dissertació, perquè no és un comentari de text, és una dissertació. Bé, la qüestió és que el primer any no estigui treballant, estigui estudiant. Em presenté a les oposicions i no vaig aprovar. Llavors, en maig em vaig posar com a substitut perquè necessitava pasta i res, em vaig posar a treballar. Llavors, al curs següent, en setembre, al dia 10, em vam tornar a tocar i treballava en 2 instituts, en Le Mirail i en Stéphane Hessel, allà a Toulouse, estava entre 2 establiments. Total, que em vaig presentar una altra volta a les oposicions i vaig aprovar. Ahir sí que aprovi el 2016. I ahir ja va començar la decadència. O sigui, jo em posia a treballar primer en le Lycée International Victor Hugo, d'acord, en Victor Hugo, que estava en Colomiers, i eixe any, en fi, la direcció a la jugular. O sigui, tu tens una persona que sap parlar castellà, un hispanòfon, i en ocasions, per dir alguna parauleta que no tal, no sé, el director anava com molt a la jugular. Després, jo què sé, fatal. Jo estava casat en aquell moment. Tu a França, quan aproves l'any d'oposicions, estàs un any de pràctiques i després t'envien a París, perquè no tenen professors. No tenen professors perquè et paguen una punyetera misèria, d'acord? I a França, treballant de qualsevol cosa, cobres quasi igual que un professor. Llavors, la gent no vol ser professor, sobretot perquè has d'aguantar alumnes, pares i la direcció no fa res. El segon any, això sigui horrible. Tingui 3 inspeccions, de les quals les 3 em feren plorar. I en 2 d'elles em digueren «Ouais, non, mais c'est pas parce que vous êtes hispanophone que vous allez faire mieux les cours d'espagnol que de français». O sigui, no és perquè vostè siga hispanòfon que vostè farà millor les classes d'espanyol que els francesos. I clar, jo els digui, enfin, j'ai jamais dit que je fais mieux les cours d'espagnol que les français d'un point de vue pédagogique. O sigui, és a dir, jo no t'estic dient que jo pedagògicament siga millor que els francòfons. En fi, hi havia ahí un tuf de xenofòbia. Bàsicament, una persona que va allà i que aprova una oposició, per a ells era com si els estiguera furtant el treball. Llavors, el segon any de pràctiques sigui fatal, fatal. Cosetes bones que trobe això de les pràctiques que vaig fer. Ara mateix ens estan demanant que valorem les competències, no? Tot això ja es feia l'any 2015, quan jo estava a França, d'acord? O, per exemple, això que vos posen ara que al final del trimestre heu de posar valoracions dels alumnes, tot això ja ho feia jo, no? I no em donaven més que problemes. No, això no està bé, això no sé què, o sigui, horrible. En el segon any de pràctiques, jo als nanos, quan es portaven malament i t'intentaven boicotejar la classe, jo els posava a parts. I la direcció, en vegada de col·locar-se del teu costat, et deia, no has de posar tants parts. I sabeu per què? Perquè quan tu poses parts, la direcció, el centre, se'n veu ressentit. O sigui, que és com que el seu estatus cau. I llavors, clar, això és com molt tòxic, no? És a dir, tu no pots fer bé el teu treball, tu has d'anar de policia, però és que la direcció no et dona el seu suport. Saps? Si agarraren i es digueren als nanos una setmana o 2 expulsats, això no passava, però no. Fatal, fatal, horrible. Un maltracte constant. Jo vos promet que és l'any que més he treballat de la meva vida. Una altra cosa super negativa és que tu no podies tindre llibre de text. O sigui, tu t'havies de muntar les teues séquences, les teues unitats didàctiques. I després tenies les séances, les teues classes.
i jo havia de partir des de zero. O sigui, una cosa que tenim així que és el llibre de text, d'acord? Ells et demanaven que tu agarrares de documents autèntics, que per a ells vol dir que tu has de triar, imagineu, d'un periòdic escrit en castellà, has de triar una notícia i treballar a partir d'ella. Ha de ser autèntic, no te la pots inventar. Que jo, com a hispanòfon, me la puc inventar i sé que estarà correcta, però això. I documents audiovisuals que jo havia de buscar. Havia de buscar i havia de crear la unitat didàctica. Jo vos pregunte, per a què tenim llibres? És a dir, tot el treball extra d'haver de crear-te tu un llibre quan ja en tenim i a partir del llibre tu pots en un moment eixir-te'n del llibre, preparar les teues coses, però, clar, imagineu la faena, la tasca de més que suposa haver de crear-te tu un llibre sencer. Jo cada setmana m'estressava. La meva tutora, perquè tenia la tutora del col·legi, tenia la tutora de l'ESPE, que era la universitat, perquè quan aproves l'oposició ahir, l'any de pràctiques estàs mig en la universitat, mig en el col·legi o liceu, d'acord? Perquè allí ESO i batxillerat es partix en col·legi, 4 anys, 6è de primària, primer d'ESO, segon d'ESO, tercer d'ESO, i el liceu es partix en quart d'ESO, primer i segon de batxillerat, 3 anys, el liceu. Total, la tutora del col·legi em deia, sí, bé, Esteve, això que has fet esta setmana bé, malament, o sigui, m'afonava en la misèria. Totes les setmanes igual, pareixia que no farà res bé. I en l'última inspecció de la meva tutora de la universitat i després l'inspector de l'Acadèmia de Toulouse m'afonaven en la misèria. A banda de fer-me plorar, la tutora de l'ESPE em va dir «Bueno, mais vous avez jamais pensé à faire quelque chose d'autre?» O sigui, vostè no ha pensat mai a fer alguna altra cosa que no siga professor. Jo tota la vida, a mi, ma abuela mos ha apuntat a un centre infantil i juvenil, una associació sense ànim de lucre, d'acord? Jo tota la vida ha treballat com de baix per ajudar els altres, o sigui, lo meu i lo de meus germans és ajudar la gent. O sigui, que tu tingues 26 anys, te'n vas allà, aproves una oposició i que te diguen no, però vostè no serveix per això. A mi m'afonen en la misèria, o sigui, jo estava casat, jo tal i qual, però jo anem per treball. M'estan tractant com el cul, me'n torni també perquè la iaia estava major, tenia le mal du pays, el mal del país, d'acord? Que era voler tornar a la teua terra. I me'n vaig tornar. Vaig fer el mestre en valencià i la capacitació, perquè va entrar-me un xovinisme brutal, d'acord? Un valencianisme brutal, i vaig dir, estic cansat d'ensenyar espanyol i d'ensenyar francès, vull ensenyar valencià i estic supercontent. M'apunti a la borsa abans de pandèmia, en 2020. Estigui en el meu primer institut, treballant per a la Generalitat Valenciana, a Mutxamel. Què em digueren les 3 primeres setmanes de jo començar? En l'avaluació que tinguérem del segon trimestre, al l'endemà, les alumnes em digueren ai, Esteve, tal, volíem dir-te que moltes gràcies, que hem entès les coses, tal, el tracte en mi els agradava molt, d'acord? Perquè jo crec que també hi ha un costat humà, un costat de saber tractar la gent, que jo sóc el primer que comet errors i que moltes vegades l'he cagada i tal, però tu te n'adones del que has fet i això, no passa res. Em van felicitar, o sigui, jo dic, ostres, llavors potser no és que no estiga fet per a aquest treball, potser sí que ho estic fet, però necessito millorar certes coses. Però és que allí no et donaven marge de millora, ho has de fer tot perfecte, el primer any. Vull dir, en la vida tu t'equivocaràs moltes vegades, t'enganyaràs moltes vegades, però jo crec que tu hauries de tindre un poquet de marge, doncs no te'l donaven. I així em tractaren de puta mare. Al segon any me n'aní a la Vega Baja, a Bigastro, i estigui 3 anys per voluntat pròpia, això que dieu, ostres, això que dieu que els xiquets em deien, ai Esteve, però te quedaràs con nosotros, tal, no sé què. Jo estigui 3 anys en el mateix institut, perquè vegeu, em tractaren de meravella. Les famílies me tractaren de meravella. I això, o sigui, fer vaga és superimportant, perquè ens n'estem anant de cap a la mateixa situació que França. Cobrar una merda, quan tot ha pujat moltíssim. Els francesos cobren fatal, així jo cobrava millor, saps? Però, clar, el nivell de vida ha pujat tant, el preu dels lloguers de tot ha pujat tant, tal, salari. T'obliguen a fer coses administratives de més
O sigui, imagino que tots els anys heu de fer un llibre o heu d'anar canviant coses o, tio, si tenim un manual és per a seguir-lo, perquè hi ha un currículum. Jo no puc no donar literatura del segle d'or valencià, jo no puc no donar els demostratius, els possessius, és que en totes les llengües és igual, no? O sigui, tens un currículum, llavors si tu ja tens un llibre amb unes activitats preparades, amb un tal, fer-te fer un llibre de nou, vull dir, i després que estiguin tot el temps jutjant-te, això no està bé, això no sé què, això no sé quantos. És horrible. Això, els comentaris, o sigui, treball de més, retallant-te. Sí que és de veres que en França posen un poquet més de pasta, però igualment no la suficient per a tot el que tenen. I anem cap allà, d'acord? O sigui que jo, francament, ara la vaga que estem fent, que sapigueu que és superimportant el que estem fent, o sigui que no hem de permetre'n ni una. Una cosa positiva que feien era que per a les llengües estrangeres li donaven molta importància a l'oral. És a dir, els nanos havien de passar exàmens orals, no tot era negatiu. I jo el que veig així en valencià és que la meitat de la població, d'acord, un poc menys, els xiquets tenen el valencià com a llengua materna. Però és que ara, per primera vegada en la història de la nostra terra, la meitat no el tenen com a llengua materna i molts alumnes han de poder practicar l'oral i no li dediquem prou hores. Jo necessitaria que Bromera / qualsevol editorial fera un llibre en el qual fora de situacions de la vida quotidiana, anar a comprar i que tingueren vocabulari i tal. I rotllo, moltes temàtiques diferents. Això ens ajudaria. Clar, necessitaríem més hores, necessitaríem... Perquè, clar, no podem fomentar el valencià en persones que no el tenen com a llengua materna si no tenim recursos. I això és molt necessari per a les llengües de l'estat espanyol que tenen llengua pròpia. Bueno, tot això per a dir-vos que necessitem recursos i que no hem de parar ara mateix en la vaga i que en molts altres llocs estan com el cul i que jo em sento superorgullós de ser valencià, d'ensenyar valencià i de viure en esta terra perquè viviu en el Mediterrani. Potser vosaltres sou les úniques persones del planeta Terra que no ho sabeu, però la resta del planeta Terra sap que així se viu de puta mare. Llavors, posem-nos les piles i lluitem per lo nostre, perquè volem viure bé, volem poder ensenyar bé i volem poder tindre recursos. I no anem a permetre que estiguen retallant-nos l'existència i acabar com França. O sigui que res, a moure el cul. Au.